Veig que ho hagin fet aposta, no? Ens ve perfecte la resposta de Cèlia. Bueno, en relació a la pregunta, fa mesos vam preguntar en una comissió per què Canals no forma part de la mancomunitat de la Costera de Canal, que si no m'equivoque, si no ens equivoquem és Junta Genovés l'única que no apareix, que no està, i si no s'hauria de valorar tornar a entrar. Pensem que unir esforços ens permet ser més forts i aconseguir major eficàcia en els serveis. Un exemple és la pregunta anterior. I quan ho vam preguntar se'ns va dir que es valoraria i voldríem saber si s'ha fet aquesta valoració i si s'ha fet què es pensa al respecte. Gràcies. Bé, doncs tinc que dir-te que no s'ha fet la valoració. A veure, simplement un poc retrotraurem al moment en què l'Ajuntament de Canals va prendre la decisió d'eixir-se'n de la mancomunitat. Es va prendre una decisió, va haver el seu debat polític en aquell moment, jo per exemple vaig posicionar en contra en aquell moment, però clar, també és veritat que una vegada estem fora, tornar a entrar, n'hi ha que valorar, el que sí que n'hi ha que valorar és a veure quines condicions n'hi ha ara, no? Què canvia respecte a el que hi havia, perquè també si en aquell moment no era adequat, no? O l'Ajuntament en plenari va considerar que no era adequat estar en la mancomunitat, doncs ara n'hi hauria que veure quines són les propostes i allò que ens facilita la mancomunitat a l'Ajuntament de Canals per a poder entrar a canvi del cost que li suposa, perquè evidentment això té un cost elevat i n'hi ha que valorar-ho. Jo crec que és una qüestió que hem de valorar tots junts també i per tant, potser en una comissió propera es pot posar com un punt de l'ordre del dia. Jo crec que és de governació, si a cas ho plantejaré al president de la comissió per a que ho col·loque. En quant a la percepció personal, també és veritat que des que s'ha entrat el nou govern de la Generalitat s'ha parlat d'una nova llei de mancomunitats i una nova llei de divisió comarcal. També jo tampoc he tingut personalment massa pressa en tot això perquè pensava que la modificació d'aquestes dues normes faria que era possible que segurament l'estar en una mancomunitat fos obligatori. Per tant, també, però encara com que s'ha traçat, és possible que aquest retras ha fet que nosaltres estiguem fora i que ens hem quedat a pas canviat. Per exemple, el divendres passat es va presentar un projecte que jo crec que és molt interessant, el pacte territorial per al tema de l'ocupació. Al final intentarem buscar una solució per a poder acollir-nos, perquè crec que és important que un pacte territorial en el que es valorarà, es farà un estudi de la situació econòmica actual de la comarca. És important que Canals, que és la segona ciutat d'aquestes comarques, estiga. Entonces, jo ja me compromet a la pròxima comissió tractar-ho, veure quina és l'oferta que ofereix aquesta mancomunitat i al final, si ens interessa, decidir-ho entre tots. Sí, dime. Has dit el cost és elevat. Saps quin cost és? Per curiositat, no és perquè no ho sé. Crec que són 3 o 4 euros per habitant. Però anualment? Més. Anualment? No eres de matemàtiques. Són 42.000. Que més enllà de que ens coste 38 o 42, al final el que diu l'alcalde té raó, primer n'hi ha que fer un examen seriós i a partir d'ahir prendre la decisió. El cost és anual o pagues una entrada i ja està? Anual.